Atenció! Aquesta pel·lícula no és recomanada per a menors de 13 anys. Nosaltres ja hem avisat. Si passa res, no ens fem responsables. Disculpin les molèsties. Moltes gràcies. Maleïtzia o històries d'assassinats. Preparats, llestos, ja! Estic segur que guanyaré jo. No, guanyaré jo! Ni t'ho pensis, guanyaré jo. Endavant, comença el joc. Encara no em puc marxar, tinc una missió per complir. Va cap a la secció 7, repeteixo, va cap a la secció 7. Ara mateix hi fos. Ara sí que no s'ha preparat. Goita, nen. És el mitro sota el cotxe, que anem feina. Ostres, no! L'estem perdent! Necessitem una DSL més ràpid. Vols dir, com el de Bonadú? Poder inútil! Poder català! Per això et tinc de matar. I quan vingui la poli... Així passa, com vaig morir! Perquè exploti la bomba. Me'n vaig, abans no exploti. Hem de connectar la bomba i marxa corrents. Enganxada. Connectada. I'm going to do a special swallowing trick, but I'm not going to swallow a knife, nor a piece of glass. I'm going to swallow a cigarette. Delicious. Ara et mataré, Pot ser insignificant. Ja! No cal res, gat vampir. Però primer tinc de pensar en quina volta. Famós conte de Dràcula, i aquestes me les pagaràs. I es va anar desfent de mica en mica, fins que es va convertir en pols. I se la va emportar el vent. Fi. Autoritzat del sector 450.